anem a veure ara el que són els filtres. Per què serveixen els filtres? Simplement, a vegades quan tenim molta informació ens interessa poder filtrar, com diu la paraula, treballar amb un subconjunt de registres que tenim, de les files que tenim. D'acord? Per tant, com se fa això? Simplement, quan aneu aquí, seleccioneu la primera fila, que normalment hi ha les capçaleres, això dependria del cas, seleccionem aquesta i ens anem a dades, filtres, i seleccionarem automàtic. Només ens interessa l'automàtic. Si verifiqueu, ara jo ho tenia activat, l'he desactivat fent aquesta operació i ara ho tornaré a activar. Ok, d'acord, veig aquí que me surten unes llistetes aquí dalt. Vale, per tant, amb això simplement m'interessa saber només jugar en sort del grup 1. Nosaltres som els 2, no? Per tant, el grup 2, vale. D'acord, per tant, ja faig feina només amb aquest subconjunt. D'acord, grup 1, aquí. D'acord. Per tant, d'aquí, en funció de les necessitats, farem unes coses o unes altres. Ara, per exemple, m'interessaria, anem a veure, els que tenen orange. Simplement me'n vaig aquí, desplec, orange, i en principi l'he fet. Vos surten 4 registres i concretament estan na Lili té orange, no? Del nostre grup na Lili té orange. D'acord, per què serveix això? I què pot ser interessant a vegades d'això? D'acord que podem filtrar, però a vegades ens interessa només treballar amb aquest subconjunt. Per tant, si faig aquí, selecciono només aquestes files, copiar, i les enganx a un altre full, d'acord, a partir d'aquí només faig feina amb aquest subconjunt, que a vegades ens interessa fer segons quines coses, que tenim un fotimer de dades i no sé què, i ara he de fer aquesta d'aquí dalt, aquesta d'aquí baix, per tant, a vegades aplicant un filtre, copiant i aferrant, i ho posam en un altre full, és molt senzill. D'acord, entesos. Vale, per tant, el filtre bàsicament és per això, molt senzill. Les podríem complicar un poc més, però no és la meva intenció. Vale, coses que vos vull dir. Respecte als formats, jo ara llevaré filtres d'orange, i a vegades en el full de càlcul ens interessa, veig aquestes voreres que tenim aquí, encara que no ho vegeu, a cada cel·la està enquadrada en les voreres. Això se fa mitjançant aquest botonet. Si jo ara lleig les voreres, ara ja no els tenc, però a vegades m'interessa per distingir clarament, a vegades que ho hem d'imprimir, que ens surti la graella. Ok. Aquí. D'acord. Bé, tot això, tot el de tema de formats, penseu una cosa, tot el de tema de formats podeu anar, sempre penseu en el botó dret. Si jo me'n vaig aquí, en en Gerson, botó dret, aquí, aquí, formata les cel·les, no sé què me passava, aquí hi ha tota la informació en quant a formats, d'acord que a vegades, o segons quines operacions, com la negreta, cursiva, les podem fer directes en els botonets, però a vegades ens interessa un format que està més amagat i podem anar a través d'aquesta opció. I en funció del que seleccionem, si jo selecciono una columna, m'aplicarà el format a tota la columna. Si selecciono una àrea, me seleccionarà, podré aplicar format en aquest rang de cel·les. Fins aquí bé? Molt bé. Més conceptes. Què creus que és un estil? Un estil? Un estil en quant en el nostre context? Un estilo? Tipus de letra. Bueno, seria que mitjançant un nom definir un conjunt de característiques del format. Per tant, voldria dir un tipus de letra, podria ser color de fondo negro i color de letra blanco, tamaño de letra, en funció de com ho configuràssim. Entesos el concepte. D'acord que tenim els formats i un estil
agrupo diferents característiques de formats. Amb un nom podem agrupar moltes coses de formats. Fins aquí bé? Tot el concepte. Vale. Maneta. Veig aquesta maneta d'aquí? Això és la finestra dels estils. Per defecte, veureu que hi ha tots aquests. Els que tingueu. Si en volem crear un de nou, ara crearem un estil per nostre grup, que el nostre grup és el grup 2. D'acord? Per tant, simplement botó dret, nou, i aquí li podríem dir, li puc posar el nom perquè me sigui més descriptiu, grup 2, i a veure quines característiques volem tenir nosaltres. Vinga, qualsevol. Lo que vos passi per cap, venga, rápido, con 10 segundos. Venga, tres característiques, venga. Letra cursiva, venga, per tant, en principi si vaig per aquí, cursiva, ja l'he seleccionat, què més? Cualquier cosa que se le ocurra, seguro que lo podemos hacer. Arial Black, venga, i ara, què més? Darrere. Que tingui una vorera, vale? Per tant, que tingui una vorera. En principi és aquesta d'aquí. No, és aquesta d'aquí, vale, que tingui una vorera i de quina amplada i de quin color? Color azul, vale, me'n vaig en aquest, blau estàndard, us va bien. I l'amplada? Estos son puntos, píxels, 30 píxeles, no será 5, bueno, veremos cómo nos queda, vale. Per tant, de 5 píxels, vos recordeu els píxels? Ok, per tant, si verifiqueu, veig que aquí se m'ha creat l'estil del grup 2, i si jo faig això, simplement, ara, vaig a veure, ja faré aquesta prova i li diré, Inés Cardona, vull que sigui en l'estil del grup 2, vale, això és el nostre estil. Ok, ho hem definit així, vale, mos conformam. No se tracta ara de fer de dissenyador, però bueno, que veiem com funciona. Fins aquí bé. Per tant, això ho podem aplicar perfectament. Vale. ¿Te has perdido dónde? Vale, torn a repetir, simplement, vale, estils, aquí m'ho surt la finestreta i en creo un de nou i a partir d'aquí, jo ara si volgués crear l'estil todo, vale, d'acord, aquí aniria posant característiques, vale, lila, voreres, vale, alineació, efectes de lletra, el que vulgueu. No, vale, luego lo encontramos, ahora lo trobarem. Vale, vale, ara ho trobarem, no passeu pena, perquè si no, no acabaré l'explicació. Vale, anterioridad. A veure, si no vos surt, visualitza... Vale, no ho sé, en principi l'haurien de poder activar, no sé per què està mullat ara. Vale, ara ho arreglarem. Vale, cap allà on vaig en això? D'acord que hem creat un estil, sabem què és? Tenim el concepte clar. Pues ara el que farem, vos recordeu l'any passat que vam aplicar format condicional. En el final, és això. Pues què farem? Per resultar la informació en funció si és del grup 1 o del grup 2, què faré? Que jo a les files del grup 1 m'interessa que surti el nostre estil, el grup 1, i el grup 2 és del grup 2. D'acord? Per tant, com se fa això? L'estil ja està creat. Ok? Per tant, la informació està aquí. D'acord? Grup 1 i grup 2. D'acord? Per tant, me'n vaig aquí a format condicional. Ok? Format condicional. Ok? Vale, i veig la condició que me diu aquí. Si el valor de la cel·la és igual a aquell, a 1, nosaltres som els 2, els 2.
El 2. Si és 2, quin estil aplicaré? Ok, quin estil? Per tant, aplicaré l'estil grup 2. Ok, i anem a veure, jo que ja tenc creat l'estil 1, què faré? Si et dic la condició 2, i dic, si el valor de la cel·la és igual, a 1, aplicaré l'estil del grup 1. Ok, el 7. Bueno, el grup 1 ja sé que no ho teniu, però ho podríeu fer igual que jo ho vaig fer. Vale, simplement ara m'interessa el vostre. Per tant, què faria? D'acord? I com podeu veure, aquesta se m'ha formatat en l'estil del grup 1. Vale, ara què faré? Simplement copiaré el format. Vos recordeu quin botó era per copiar el format? Aquest botonet d'aquí. Per tant, me porto damunt la cel·la que m'interessa, copio el format i arrossec. D'acord? Vale. Per tant, a partir d'aquí ja ha funcionat. Bueno, el nostre format ha quedat un poc el chiringuito, no, vale, tendríamos que pulirlo, ¿no? Això segurament és per borde. D'acord, el borde és molt gruixat. D'acord. Sí, lo podeu canviar, simplement ha estat una prova. Vull dir, han jugat i han dit això, 10 píxels de borde és molt, com podem veure amb aquesta prova. Ok, hem entès com funciona. Vale, i una altra cosa. Vale, no, ho deixem aquí. Queda clar com funciona de forma condicional? Vinga, va. El 10, sí.